L'Escola Palma de Mallorca és un centre d'una línia de màxima complexitat situada a 9 barris a la ciutat de Barcelona. La nostra transformació digital parteix de l'equip humà, perquè són els mestres i les mestres qui donen sentit a totes les eines, aplicacions i robots amb els quals treballem. Introduïm el pensament computacional a infantil. A partir del joc, i, mitjançant tauletes i robots, els infants es familiaritzen amb els entorns digitals. Utilitzem Vibots, Bluebots i l'Indie-Sphero. També fem servir aplicacions de realitat augmentada i introduïm eines d'intel·ligència artificial generatives d'imatge. A cicle inicial ja comencen a utilitzar les diferents aplicacions de forma autònoma en els tallers digitals, on usem aquestes eines dins de les diferents àrees. També utilitzem robots i aplicacions de realitat augmentada, i fem servir les tauletes per aprendre. A final de cicle, ens iniciem en l'ús de l'ordinador. A cicle mitjà treballen tècniques de cinema com l'stop motion amb les tauletes, fan servir les eines Google, utilitzen el Classroom com a EVA. Aprenen robòtica amb les plaques Makey, realitat augmentada amb aplicacions. Fem sortides relacionades amb el món digital, tal com el superordinador Mare Nostrum i l'Ateneu de Fabricació Digital de 9 barris on fem diferents activitats. A més, s'inicien en la programació de plaques microbit per aprofundir en l'aprenentatge de les diferents matèries. Finalment, a cicle superior treballen robòtica amb Lego Spike, fan podcasts. Aprenen a dissenyar i imprimir en 3D amb Tinkercad. Programen plaques i munten robots, creant prototips relacionats amb els ODS, com una aula domòtica. I participen en fires i concursos.